bàsquet. Vení, Carlo. Avui tenim amb nosaltres, en este cas, el president de l'entitat, Enrique Besalduc. Enrique, gràcies per vindre. Ah, i tenim a Manolo Llorac, que és l'entrenador del cadet masculí, i a més també eres entrenador d'un equip de Vila-real, no? Sí, de l'Esportiu Bàsquet de Vila-real del Primera Nacional. Del Primera Nacional, o sigui, tu... Per això és qüestió de... Entonces corria la perra, ara és la cosa més parada. Bueno, però és qüestió d'anar treballant per lo menos al màxim de lo que poguéssim des de les possibilitats del club i des de les possibilitats de lo que ara s'està podent fer. Però per lo menos això, pues, tindre la gent, intentar formar l'any passat mateixa entre els tres clubs de la zona. Vam aconseguir portar el curs de primer nivell a Peñíscola, se va fer en Peñíscola, el primer nivell d'entrenadors, i bueno, pues és una cosa important per a que els entrenadors estiguin formats i pues, se treballi un poquinyo millor. No és diguéssim, la part més important, perquè considero jo, igual que tots els meus companys, que les hores que un li dedique, en les ganes que li dedique, la il·lusió que porte i tot, no és la recompensa econòmica la que te meneja a dissabtes de tarda o dissabtes de matí o diumenges, pues anar-te'n a València, anar-te'n a on siga, a Castelló, i no és el que te meneja els diners en si. És l'afició. És un poquet l'afició, és un poquet la passió que se té per este deport, que és una cosa que t'enganxa molt i això te porta pues, a fer coses que a vegades la gent fa. Ah, però tu vols dir que... Sí, t'agrada i ho fas a gust, evidentment. El diumenge tarda, els de diumenge matí estan divertits, són partits pues, la veritat de cantera, que si a qualsevol persona li agrada el bàsquet i li agrada veure esport, se ho passarà molt bé perquè és, la veritat és molt bonic veure com tots els xavals pues, fan el que els estan ensenyant els entrenadors setmana a setmana, tot. Però els partits del diumenge tarda, la veritat, hi ha diverses persones que ara venen al pavelló i ara estan un poc més involucrats en veure el partit, o sea, no fan res al club, o sea, però preguntar-me inclús de què, quan juguem, antes de començar la lliga, juguem algun amistós? O sea, s'han enganxat, vol dir que algo enganxa, que ho proven. Que ho proven de vindre. Pues molt bé. L'Ajuntament de Benicarló vol fer enguany una menció molt especial a un esportista de la població que fa uns mesos ens va deixar. Una persona que ha estat vinculada a l'esport de manera desinteressada i apassionada i al món del bàsquet de manera especial, primer com a jugador i després com a entrenador i coordinador del Club Baloncesto Benicarló. Es tracta de Manolo Llorac Neri. Manolo va ser un exemple per a molts xiquets i xiquetes de la població que començaven a practicar esport i per a molts i moltes ja dones i homes del món del bàsquet. Ell va personificar la dedicació total a un esport, a la seva passió. Com diuen des del club, en una carta pública de condol, ell va donar sentit a l'entitat. Vivia el bàsquet intensament i es va convertir en l'ànima del club. La il·lusió, la competitivitat, la disciplina i la paciència eren les armes amb què va desenvolupar tota una carrera esportiva, com a esportista primer i després com a entrenador i coordinador, i que va traslladar a tots els que l'envoltaven. Va lluitar fins al final i ho va donar tot per a que els més menuts gaudiren d'un esport que per a ell era la seva vida. Ell va ser un dels grans impulsors de la pràctica esportiva en general i del bàsquet en particular a nivell local. Va ser un referent perquè la seva forma de treballar anava dirigida a inculcar entre els més menuts els valors de l'esport com els que assenyalàvem abans i la humilitat en el terreny de joc. Com ell dia, els xiquets i xiquetes havien de fer esport perquè era una manera efectiva i divertida de formar-los per tal que arribaren a ser millors persones. Però també va voler donar a conèixer fora de la nostra població la seva passió, tant a nivell provincial i autonòmic com en diferents localitats de la veïna Catalunya. Manolo Llorac no sols va projectar el nom de Benicarló i el seu club de bàsquet allà on anava, sinó que també va portar a la població activitats punteres com campus professionals, tornejos de bàsquet de diferents nivells, campus com els de Cabanes, i també va ser fundador de la penya Joventut de Badalona a Benicarló, com a gran amant d'aquest equip i la seva ciutat. Va ser també entrenador en el camp de bàsquet del Futbol Club Barcelona, activitat que li va reportar moltes i molt bones amistats en el món de l'esport i del bàsquet, que l'han estimat i encara l'estimen.
Era un benicarlant orgullós de ser-ho, i allà on fora ho deixava patent. Fa 8 anys, el 2007, Manolo rebia la placa que l'acreditava com a millor persona vinculada a l'esport de l'any. Un premi a la seva tasca en pro del seu club de manera desinteressada i completa. Un premi que enguany, a mode d'homenatge, volem tornar a fer efectiu a títol pòstum. Només podem dir, Manolo, moltes gràcies. No obstant, en el permís de tots, si m'ho permeteu, m'agradaria brindar el premi a una persona. Crec que és la persona que més ho mereix, la persona que més ha fet pel Club Bàsquet Benicarló perquè avui pot estar així dalt. Una persona que s'ha dedicat en els últims 30 anys a formar xiquets i xiquetes de Benicarló, que ha sigut, el bàsquet ha sigut part important de la seva vida i m'agradaria dedicar-li el premi a Manolo. Moltes gràcies.